Bé, Les volves d'aquella neu és una novel·la, en principi juvenil, perquè té uns protagonistes juvenils, que s'articula, en principi, sobre dos espais. Dos espais, un als Alps francesos i l'altre a Benifondo, que seria una comarca del País Valencià, pot ser més particularment de la Marina. Els dos espais són perquè els alumnes, els jovens, fan una experiència iniciàtica als Alps francesos. Allà coneixen un espai verge, net i molt pur i molt cuidat, i quan arriben a Benifondo es troben justament amb tota la pressió urbanística que ja hem passat i que pot tornar. Es troben tota la pressió urbanística i sobretot una pressió sobre un terreny concretament que afecta un dels protagonistes juvenils. Tot això comporta explicar també què és la corrupció, com funciona la corrupció en un ajuntament, com es corromp un alcalde i quins són els mecanismes dels especuladors per a arribar a la corrupció. Davant de tot això, els jovens han conegut als Alps un savi, un personatge que va estar al maig del 68 i que d'alguna manera els ensenya, els explica que moltes voltes les aspiracions que pareixen impossibles acaben sent possibles de guanyar-se. I a partir d'aquella lliçó els jovens s'organitzen, articulen un moviment de defensa de la terra i no diré com acaba perquè això seria fer una cosa que no es deu fer.